La infermera virtual és un recurs de consulta i d'informació per a la infermera, per utilitzar allà on l'atenció presencial troba el seu límit, per exemple, per manca de temps. Dona suport i complementa el treball d'infermera a la consulta. Pots utilitzar la infermera virtual com un recull de consells de salut. Com va tot? Doncs mira, no gaire bé. I això? Com és això, noia? No dormo massa bé. Què menges per sopar? És que estic molt, molt cansada i el sopar és l'àpat més fort que faig pel tema de la feina i a la mitja horeta o així d'haver sopat, doncs marxo al llit a dormir i no sé, em fa l'efecte que vaig amb l'estómac encara una mica buit. Doncs mira, et recomanaré uns consells relacionats amb el sopar que crec que t'ajudaran a dormir molt millor, vale? Vinga, vinc cap allà que ho veurem. Clicant a Activitats de la vida diària, s'obrirà a la dreta un menú amb les 8 activitats que totes les persones necessitem desenvolupar per sobreviure. Pots clicar en cadascuna d'elles i accedir a continguts i consells elaborats a partir d'un treball col·laboratiu amb i entre infermeres expertes. Us mostrem pas a pas com fer-ho. Clicant sobre el bloc Activitats de la vida diària i sobre l'activitat que cerquem, apareixeran a la pantalla els consells de la infermera específics a aquesta. En el cas del consell per sopar, des de reposar i dormir, accedirem als consells sobre menjar i beure i trobarem els adients per proporcionar a l'usuària, assegurant el rigor de la informació que oferim. Des del consell, passant el ratolí per la paraula compartir, s'obrirà un quadre amb les diferents possibilitats. Podem imprimir els consells des de la mateixa pàgina. També podem enviar els consells per correu electrònic. Els rebrà directament al seu correu electrònic. Molt bé, doncs. Bueno, si tens algun dubte, em tornes a veure, quan vulguis, d'acord? Vinga, de res, adéu. Deixarem anotat a la seva història que hem recomanat i enviat consells d'infermera virtual. Navegar per al portal de la infermera virtual és molt senzill. Poder prescriure consells infermers i també compartir-los per les xarxes socials, com per exemple, ara fem per Facebook. Així doncs, convertim la nostra pàgina de Facebook en un lloc on difondre consells infermers professionals i també podem enviar-ho a qualsevol persona que ho necessiti. Els continguts de la infermera virtual també poden servir per la teva formació i desenvolupament professional, consultant continguts validats per altres infermeres expertes en el tema. Pots accedir a altres continguts del portal sobre problemes de salut o en relació a les situacions de vida i els consells específics per a cadascuna d'elles, com la infància, l'embaràs, el dol o l'adultesa. A la dreta de cada pàgina, clicant en tutorials, trobaràs circuits de navegació recomanats que responen a les principals consultes que fan els usuaris en relació a cada situació de salut. I també a la dreta trobaràs les fitxes consultades, el teu historial de navegació. Pots compartir qualsevol consell, imprimir-lo o enviar-lo per e-mail. La infermera virtual és un recurs de consulta i d'informació professional que dona suport a la teva feina i et proporciona una eina útil per a l'educació i la promoció de la salut. Prescriu consells de salut. Prescriu infermera virtual.